No. Vull dir? Vull dir això. No, això no dius pico d'oro? Això és pico d'oro. Què dius ara? Sí. Pic de lloro. Pensava que era això. No. Pensava que era això. Això fins que arribi. Com el gas, aquesta cabrona, va passar. Jo ens apretava per aquí, em durava una mica, tornava a fer nyec. Sí, això costa. Que no fugis aquí. Però l'oli al punt costa, eh? Que no fugis aquí, perquè clar, fa així. Tensa del mig. Quasi em mato, però. Que es penxava amb els peus així, que foda que em pot. No, no, l'obra del marge que ell ha trobat ara aquí dalt. Sí, no pots anar allà, és impossible. Aquí és un equip que no pots anar allà. Però jo dono 700 pas amb cor.